No? Perquè ell ho sap tot de l'ordinador. Parla amb els pares de temes que ella no acaba d'entendre. A l'escola estudia coses molt complicades, però molt bones notes. I a més, en Joan és força llamina i això a la Filomena li encanta, perquè si li pot cuidar coses, ell se les menja, està content i la cuida millor. Coses que passen de vegades, no?, a la família. I avui li farà unes llaminadures molt especials. Cruixents de cereals i xocolata i piruletes de sucre de canya. I una sorpresa per esmorzar, que no sabem Bravo, bravo.